En 15 minuts al meu despatx. Us he convocat perquè tenim una missió important. Hem de combatre l'epidèmia de la desmotivació. Altres universitats ho han intentat, ho han estat treballant. La Pompeu Fabra, la UOC, la UAB, la Universitat de Girona. I ara? Ara ens toca a nosaltres. Com ho fem? Us explico. Aquesta epidèmia ha afectat a un 15% dels estudiants. Hi ha una petita proporció d'estudiants que no estan infectats. Direm que són els motivats. El que hem d'aconseguir és treballar amb la resta perquè no s'infectin. Activem el protocol. Exacte. Necessitem saber per què es contagia. Necessitem saber tot sobre ells. Què miren, què senten, què fan, què busquen, què els hi va passar en el seu passat, què els hi passa en el present i què els hi passa en el futur. Si hem de saber què és morts, on ho busquem? Som un equip petit. Hi ha molts estudiants per tot arreu. Tenim testimonis. Tenim inclús gent que viu amb els infectats, que inclús poden estar infectats. Hem d'anar molt en compte. Tenim nois, tenim noies, tenim estudiants de màrqueting, d'infermeria, d'ADE. Podem inventar l'antídot que faci falta, però hem de ser eficaços, no podem fallar. Necessito que els entrevisteu a tots, a cada un d'ells. Apuntat. Què més? Encarregat que tots els professors que vinguin tinguin el seu pacte de supervivència. Hem de tenir professors forts. Jo què faig? Carles, tu busques experts, vull els millors. El que necessitem és conèixer els estudiants. Busca per al món acadèmic, si fa falta, però busca'ls. Aina, contacta amb professors que ja estiguin treballant amb l'epidèmia. Necessitem de diferents perfils, de diferents disciplines. Vull els millors. No falleu. Bon dia. Bon dia. Començo? Sí, explica'ns de quins portes. He trobat 3 experts, persones que treballen amb noves tendències, persones connectades amb el món dels estudiants. Marco Antonio Rodríguez, partícip de la cultura tecnològica. Entre els seus mèrits trobem el seu intent incansable de gamificar l'educació tradicional. Oriol Ripoll, expert en dinàmiques de joc. Sap què els agrada i com explicar les històries, definir fils argumentals i muntejar l'storytelling en benefici dels continguts. Esther Jiménez, comunicadora, experta en xarxes socials. Sap com es comuniquen i com comparteixen els seus interessos. M'agraden molt. Aina, tu com ho portes? No ha estat fàcil. No és fàcil trobar professors que estiguin disposats a lluitar contra la desmotivació, però crec que ho tenim. Àlex Araujo, coordinador del grau de màrqueting i professor en estudis de grau, postgrau i màster. Acostumat a aplicar estratègies de gamificació per intentar acabar amb la pandèmia. Esther Bernadó, coordinadora del grau de videojocs i aplicacions interactives. Professora d'innovació i creativitat. La seva lluita contra la pandèmia passa pel prototipatge com a procés de generació de coneixement. Cesc Comunió, enginyer, professor del grau en videojocs. Conegut per evitar que un grup d'alumnes es contagiés de la pandèmia creant una màquina arcade. Lorena Molina, coordinadora del grau d'infermeria i directora del postgrau en urgències i emergències. Lluita contra la pandèmia descontextualitzant els possibles afectats i introduint-los en situacions reals a partir de simulacions. Perfecte, ja ho tenim. Ara? Les persones. Cert, no tenim prou ni amb els especialistes ni amb els testimonis. Hem de convocar el màxim de professors possibles, de primària, de secundària, d'educació superior. Els volem tots junts. Hem de fer equip. Fem una web. Anunciem-ho per tot arreu. Si ha que regalar galetes, la regalem. Perfecte, n'estem els millors. Aquest equip sou tots vosaltres. Benvinguts a la 5a Picapidèmia.